I avui s'ha començat la Setmana del Voluntariat Ambiental de Catalunya. És la seva primera edició i s'han organitzat més de 50 activitats a tot Catalunya. Venimos a recoger la porquería que dejan los demás. No son conscientes de lo que están haciendo, tiran cosas que realmente no se saben realmente el perjuicio que ocasionan al bosque, y nosotros pues somos voluntarios, lo hacemos voluntariamente sin cobrar un duro, y vamos, que por mucho que trabajemos, pues no llegamos al final de todo. Siempre queda. Recorren la riera de Vallvidrera. Fa 4 anys van començar a treure la canya, considerada una espècie invasora, i van replantar bosc de ribera, arbres i arbustos per recuperar la vegetació típica de la zona. Ara es dediquen a mantenir aquest espai net. Els que van patir més els efectes d'aquesta nevada, de la ventada primer i després de la nevada, van ser els arbres que sobresortien més. Aquests altres formen part de la nova fornada de voluntaris del Parc de Collserola. Aquest any en tenen 90 i es preveu repetir la xifra l'any vinent. S'han compromès a dedicar-se al voluntariat un matí al mes i poden escollir com volen col·laborar. És perfecte per poder aplicar els meus coneixements, més o menys per ajudar una mica a la conservació de l'espai. Fer de voluntari vol dir això, servir a d'altres. En aquest cas, la meva pretensió és acompanyar la gent a fer passejades. Les persones no busquen un reconeixement individual, sinó que el que busquen és un bé comú, i creiem necessari fer aquest reconeixement i posar en el mapa aquestes accions i aquestes activitats de voluntariat que es fan. Aquesta és la primera edició de la Setmana del Voluntariat Ambiental de Catalunya, amb més de mig centenar d'activitats arreu del país, organitzades per una vintena d'entitats.